trobat alguna molt potent que em mou, molt de veritat, i ja no estic perdut. I potser li he trobat un sentit a la vida. ¿Con la inercia o lo vas a sacar de aquí? Vale, va, ara. En competició patia crisis d'asma, no? Que em van impossibilitar continuar competint. Everybody worries about sharks, you know. It's one of the hardest ones there is to do. A lot of people try and don't make it. Cada dia del món, quan em llevo, el primer que penso és amb el repte que tinc, no? I això és el que et fa tirar, no? Com te trobes? Sí, els entrenaments com van? El fred és el que m'espanta més, el fred i la nit. Quan després de moltes hores, i a vegades dies, i fred, i la nit, tot això, ho superes. És una satisfacció enorme que és indescriptible. Ostres, a Montserrat va despertar aquestes ganes de fer una cosa èpica, no? Jo volia sentir allò que havien sentit ells. Em vaig convertir en la primera dona del món que tenia les dues travessies del canal. El canal de Menorca per mi va ser una cosa molt especial. Jo era un nedador que en aquell moment havia nedat 3 hores seguides i vaig multiplicar-ho per 4. Era com obrir un nou camí, no? Jo estava molt i molt fatigat i el meu pare va sortir de darrere, no sé com, fent un crit i vaig poder connectar amb aquella veu d'autoritat d'un pare i se'm van passar les tonteries parlant clar i no vaig parar de nedar fins que vaig tocar Mallorca Nord. Faltaven mesos per fer una travessia que m'havia d'estar 12 hores a 16 graus. I el meu primer entrenament havia tardat un quart d'hora a 16 graus. No? Hòstia, això te'ls posa per corbata, no? La cantidad de excusas que tenemos más que antes es brutal. Y la historia de Miquel ayuda a ver que son estas pequeñas excusas que empiezan cuando estás sentado en sofá en casa que realmente reduce la calidad de una vida. Ell nedava i no avançava, 3 quarts d'hora així. Quan va pujar a la barca, jo crec que no estava conscient. Això a la meva vida personal m'exigia molt. M'havia de llevar cada dia a les 7 per anar a treballar, no tirava. O sigui, no. I aquí és on me n'adono que comencen a haver-hi límits, no? No puedo respirar. No m'ajudeu, tios, no me'n surto, dic en sèrio, Estic acollonit, però fort, Estic aquí al mig del mar i abraçada, penso que arribaré a l'altre costat. Una cosa que només fan els ferris i que és una bajanada pensar que un ser humà pot fer-ho, no? Potser és el més a prop que estic del qui realment soc.